Jo tinc el record, de quan era molt petit, que en una escola, jo el recordo com un pati magnífic, gloriós, amb els arbres, amb les ombres. Jo devia tenir 3, 4, 5 anys. Després em van posar en una escola, l'escola va canviar d'ubicació, i en un edifici supermodern, saps? Allò, aquí estarem meravellosos. Vaig estar en un pati durant no sé quants anys, que era un rectangle, amb unes tanques de la ciutat fastigoses, que a mi se'm queia el cor a terra. A mi em passava de petita. Jo quan veia els nens jugant pilotes, jo quedava estabornida, perquè era més tímida, i clar, sempre estava en un racó del pati de llavors, perquè era com una presó. Recordo que tenia com i era com una petita presó, allò. I llavors a sobre jo tenia que estar en un raconet. I els nostres jocs eren, a part de la corda de saltar, de la goma de tota la vida, i no hi havia res més a fer. És a dir, a part de pillar la corda i la goma, jo no recordo que tinguéssim cap altre tipus de dinàmica de joc. Sí que podies jugar a pilota, però no es creava l'ambient que es crea ara, no? Jo, com a nena, quan el primer dia que volia sortir al pati m'hagués tirat a la sorra. Digamos que el modelo clásico de patio, ¿no? Es un modelo como mucho más cerrado, más frío. Además también a mí me viene mucho también como de mi infancia, ¿no? Es un modelo donde lo que impera es la pelota, es el juego físico, ¿no? Y tener espacios verdes, al final lo que proporciona es poder también o facilita otro tipo de relaciones entre los alumnos, ¿no? Si yo vengo aquí también puedo tener como varios espacios distintos, hay espacios como más íntimos como aquí, ¿no? Digamos que se facilita otro tipo de interacción que no tiene que ver también solo con el juego y solo con el juego clásico de pelota y tal, sino pues otras cosas un poquito más íntimas, ¿no? Y que facilitan otro tipo de relaciones, más tranquilas, más sosegadas. A la nostra escola tenim molts espais, però tots són d'asfalt, de ciment, paviment. A veure, és molt fred, és molt poc... I aquí aquest contacte amb la natura s'aprecia moltíssim. Els alumnes, a més, han conegut les plantes que hem posat, també les han estudiat, i també ens porta com una responsabilitat envers un espai nou que cuidarem entre tots. Com a escola sentim que el contacte amb el verd i amb la natura ajuda al desenvolupament integral dels infants. De fet, els espais són masculins, molt masculins. O sigui, jo trobo que ha d'haver una revolució perquè això no pot ser, no? Primer, hi ha dues lluites aquí. Són una lluita feminista i després també hi hauria la inclusió social i la inclusió de les persones que tenen problemes de moviment, no? També és veritat que dona oportunitat als nens que de fet són més tímids, perquè quan tens un pati ple de carretilles, de pilotes, de tricicles o coses amb rodes, això dona lloc a que s'ocupi tot l'espai. Els nens més tímids van quedant sempre com en un petit espai i cada vegada més arraconats, que a més solen ser les nenes sovint que estan amb les ninetes allà, llavors els nens amb les pilotes. I el jardí així dona l'oportunitat de tots ocupar els mateixos espais. I en aquest pati hi ha més diversitat, perquè tu pots triar què fas, quin personatge fas, quins estris utilitzes, o quina dinàmica, o puc estar més tranquil simplement assegut i llegint en un espai, mentre que hi ha un altre grupet que està fent una altra cosa. Nosaltres sempre diem que un exterior ple de propostes
és un exterior ple de possibilitats. Des de que vam fer el jardí nou, quan diem anem a sortir al jardí, baixen amb molta il·lusió i molta alegria. I el primer que fan és anar a interactuar amb la sorra, no? Perquè abans teníem un sorral molt petit i quasi no podien ni tocar la sorra. I què passava? Pues que entre ells creaven conflictes, però ara, com que hi ha espai per tots, inclús hi ha joc cooperatiu. I és veritat que aquests conflictes que abans tenien perquè es barallaven, perquè potser hi havia un grupet que no tenia res a fer, en el sentit de tot el que passa a ser joc simbòlic, fa que el grup estigui més relaxat, més entretingut, entre ells fan un altre tipus de dinàmica, que no és una dinàmica de conflicte, i en aquest sentit jo penso que ens ha anat molt bé. I ara realment els propis infants, a partir de que nosaltres hem començat, no hem de fer gaire cosa, no? És a dir, que comencem a recollir i ells ens fan l'acompanyament i ens ajuden, i ells mateixos, sense dir res, ens acaben ajudant. Vull dir que és una fita que abans costava molt i només acabàvem recollint nosaltres mateixes. També hem observat que a partir d'aquest canvi de naturalització estan venint ocells, papallones, tot tipus d'animals que abans no teníem la seva visita, i els infants estan supermotivats mirant sempre a veure qui ve, qui no ve. Ai, mira, hi ha l'ocell, ve l'ocell, agafa una mica de fibra de coco, se l'emporta per fer el seu niu. Llavors és una observació de la natura de primera mà increïble. Aquest també el presentarem, no? Quin és el... És una formiga? Sí. El uso tradicional del patio es un uso de desfogue, digamos, ¿no? Donde los chavales están contenidos durante un buen rato sentados en silla, entonces bajan al patio i se desfoguen, no? L'únic que feien això, convidar molt moviment, i deien, bueno, aquí es desestressen i aquí treuen tota l'energia i després pugem a dalt i ja està. Per mi la idea tradicional d'un pati era que hi havia una hora i, per exemple, de 10 a 11 se sortia al pati i després ja no podies trepitjar el pati en tot el dia. I amb la transformació, clar, te n'adones que tot el que et dona, la vida que et dona un pati, un jardí en aquest cas, que a nosaltres ens agrada dir jardí, més que pati. Llavors sí que és veritat que abans es costava una mica perquè l'espai no convidava això, però ara amb aquest canvi hem pogut aprofitar el jardí durant tot el dia, en qualsevol moment del dia, i fer qualsevol proposta amb els infants. Ja no sigui experimentar o anar a alguna proposta, sinó dinar, berenar, explicar un conte, fer les titelles, qualsevol proposta que puguis fer en el dia a dia pots fer-la tant a l'exterior com a l'interior. Per exemple, què hem fet? Doncs la representació de l'obra de Sant Jordi s'ha fet aquí a l'escenari que tenim creat. Hem buscat espais de lectura, hem fet classes a l'aire lliure. Doncs aquí acostumem a fer biblioteca, també a vegades fem treballs així de tutoria que s'han de posar en grup, i després per donar classe, també per explicar l'aire lliure. Es poden seure com volen, tenen llibertat per deixar les coses, per treballar d'aquesta manera o d'una altra, i no tenen l'encorsetament de taula, cadira i pissarra, no? I una altra sorpresa que ens vam trobar amb tota aquesta mirada cap a compaginar el dia a dia dels infants dins dels ambients i a l'exterior va ser rebuscar la normativa, perquè pensàvem, potser la normativa ens diu que els infants no poden estar 2 hores a l'exterior cada dia, de 5 hores que estan en el seu dia a dia a l'escola. I la sorpresa va ser quan el currículum diu un mínim de contacte, no exposa un màxim. Per tant, nosaltres sentim que aquest exterior de la nostra escola, tant com els exteriors que hi ha en qualsevol ciutat o poble, ajuden al procés d'aprenentatge dels infants en tots els aspectes. A mi moltes vegades, quan vaig a veure escoles, em dóna tristesa, per dir-ho així, quan veig que només els espais verds i els espais de jugar amb aigua i sorra es queda per infantil. Perquè jo realment aquí a l'escola he vist infants fins a 6è jugar amb l'aigua, jugar a construir, jugar amb els troncs. I penso que ràpidament els tallem aquesta part de contacte amb els elements naturals, amb la natura,
Esta cosa de la concepción de que el adolescente ya pues, es aquella cosa de irse fuera a fumar, a no sé qué, no. Si tenemos espacios adecuados, yo creo que puede ser un buen espacio donde fomentar pues esto, ¿no? Espacios sanos de relación al final y que estén en el cole, ¿no? Vincularlos al cole también desde ahí, ¿no? Treure'ls de tot aquest embut social que ara hi ha de cara a les noves tecnologies i poder donar uns espais acollidors on a través del medi es pot donar tots els aprenentatges que necessita l'adolescència i aquest recolzament. Creer y confiar en los chavales, creer y confiar en que son capaces de usar los espacios si se les da la confianza, de autogestionarlos, de que ellos encuentren el uso que va bien y todo esto al final es algo que hace que sientan el cole como suyo. Tot això que veieu era tot ciment i aquí hi havia un gran tros de cautxo. Tot això que veieu era ciment i juntament treballant amb el Consorci vam decidir canviar-lo perquè vam justificar molt la importància que tenia un espai exterior ple de sorra, d'aigua, de natura, de l'hort. Vam demanar opinió als nostres alumnes, a les nostres famílies de l'escola, als mestres, als monitors, i va ser molt maco perquè, entre tots, vam decidir una mica què volíem fer i com volíem renaturalitzar el nostre pati. Com podem mantenir tot aquest espai verd? Nosaltres tenim la comissió de Medi Ambient a l'escola, llavors fem torns per regar. També amb persones del barri tenim una senyora que està jubilada que ens ajuda, vull dir que a vegades és pensar en les persones que ens poden acompanyar en aquesta aventura verda. Jo crec que amb un bon jardiner, un bon pare compromès, una mare compromesa que sàpiga de vegetació, de botànica, de jardineria, escolta'm, això és molt fàcil. Que aquest espai que esteu veient, un espai que han fet els pares, el van construir els pares. Però aquesta escola, que és una escola molt oberta al barri, que vol la participació dels pares, que vol que la gent, les famílies, estiguin involucrades, doncs la idea és que també se n'en cuidin, que vinguin, que s'ho facin seu, que siguin responsables d'aquest espai. És molt important que l'Ajuntament recolzi i doni suport a aquestes actuacions. En el nostre cas estem molt contents perquè realment des del Servei de Jardineria de l'Ajuntament ens han ajudat moltíssim. Ens han posat plantes, una miqueta més de rec automàtic i tot això ens ha ajudat molt pel manteniment. Com mantenim també les plantes a dins? També les baixem aquí a fora quan marxem al setembre, fem torns, hi ha famílies, les famílies del barri també ens ajuden. La cura de tot el material, parlo inclús d'aquestes fustes. Aquestes fustes també s'han de cuidar, també s'han de vernissar. Vull dir que tot això que l'alumne interioritza i que les famílies comparteixen, perquè la nostra idea és, quan creem una comissió verda, no seran només mestres, seran alumnes, seran familias. Durante la semana lo que hacemos es que vamos bajando a regar, nos vamos turnando, ¿sí? Entonces, venimos aquí y básicamente muchas de las veces lo que hacemos, como veis que está todo lleno, se llena muy rápido de malas hierbas, entonces una de las faenas más habituales es venir y sacar las malas hierbas, ¿sí? Entonces aquí ellos, la verdad, nosotros como que intentamos como promocionar bastante que mientras, pues están quitando malas hierbas, vamos charlando con ellos, nosotros hay toda una parte más psicosocial, digamos, también que ponemos en juego aquí, que es cómo se relacionan entre ellos, ¿sí? Cosas que les pasan en casa, que nos cuenten cosas que les pasan fuera. Entonces esto suele hacerse, pues aquí, venimos aquí, estamos arrancando malas hierbitas y tal.
Jo sí que penso que això pot canviar el futur. El futur dels nostres alumnes, perquè la nostra idea és que ells valorin, cuidin, interrelacionin amb la natura més immediata. I la natura més immediata la tenen al pati. I al pati tenen les plantes. I les plantes no es tracta només de no les trepitjo o no arrenco una flor i ja està. No, la natura la cuido perquè forma part de la meva vida. Creo, siento y de verdad pienso que para ellos es importante sentir que tienen un espacio suyo. Clar, és una experiència per ells que a vegades hi ha un clima tan harmònic que sembla que no hi hagi nens al jardí. Per què? Perquè tots estan ocupats fent alguna acció que els hi motiva molt, perquè el contacte amb la natura, això no té preu. Penseu que fa 10 anys encara hi havia pocs patis amb aquestes característiques. Veureu que els infants ho necessiten, no? I cada vegada necessitem aquest acompanyament del verd en tots els aspectes per millorar tant la vida dels infants com la pròpia nostra en el nostre dia a dia en contacte amb elles i ells. Bueno, ha sigut com una empenta, no? Aquest canvi ha sigut una empenta per poder anar millorant a l'espai, no? En el compromís que tota la comunitat educativa es pugui involucrar en la cura del nostre entorn més immediat, que és el pati, però que és la zona verda, i trobo que és superimportant, estarem treballant per un futur millor.